Toma. Cheiro. Catumbolo cuteiro, cara. Xerique, catumbolo cuteiro, cara. Catumbolo cuticitaco. Chicato cutica. Chicara catacum. Chicatumbolo, catumbolo cupero, pá. Esto de los bichos, esto de los bichos, los de Es que se va a hacer Començarem amb una cita de Rodolf Llorenç de Vilanova i la Geltrú. Que va escriure un llibre que es diu Com hem sigut i com som els catalans. I diu: en el meu rodar pel món només he trobat un català humil, i era un que sempre es negava a declarar-se català perquè deia: no m'agrada dar-me importància. No sé on me vaig trobar no sé qui que me vaig dir no sé què i jo no sé què li vaig dir. I ara, després d'aquest aquesta petita introducció, passarem a fer una petita sèrie de visions cadaquesenques. Cadaquesenques ve de Cadaqués. Cadaqués és un poble que hi ha aquí una mica més cap allà. Diu: en aquella hora primerenca en què els peixos morts de fam baden ses boques obertes per tot su qui vulgui entrar, ses nanses i ses gambines, que les tenen molt més grans, se foten un far d'espines, viuetes i cuejants, de ses que s'hi fiquen soles i amb gust se deixen agafar. I en sé que sa panxa és plena i a soles i fa miralls, mouen un xic sa cordeta perquè les vinguin a hissar. La mirada, primera mirada. Grulleres grises on els ratolins són crancs i algues diverses són moïnes. Grulleres fosques on s'hi amosquen cargolins i s'hi aferren ses perdilles. Rocaforts moscats on ses garotes hi fan niu en sus barrets d'hora festiva. Rocaforts marins per on tigregen els serrans entre guiules ben vestides.
amb mentals perdencs macerats en bones herbes i adobats amb sals marines, amb mentals profuns que ningú no ha tastat mai sinó algun submarinista. Els gòbits i les gavines, unes dalt i els altres baix, són races que no s'estimen. Els gòbits, quiets, rumien d'on vindrà l'ombra fugaç, però de veres no hi atinen. La voldrien esquivar, però és massa fonadissa, mai no es deixen d'avinar. Les gavines des de dalt fan passades i se'ls miren, però en veure'ls bocabadats i tan lleixos que es garrifen, aguanten tota sa fam i es fan ses perdonavides. Unes dalt i els altres baix, els gòbits i ses gavines són espècies que no es fan. Els tamborets alts tenen l'inconvenient que la beguda et queda quilòmetres més avall. Un pec un dia. Estàs davant? Pobre, un tros. No, deixa'l treure. Ara farem la trilogia del marbre. Diu, sisplau, posi'm un tall de marbre ben fresc, sense gaires vetes. És per fer tal qual, pessic de sal, gota d'oli i volta la planxa. Diu, no féssiu llenya de l'arbre de marbre. Per molt que el trobeu caigut o mort, és un compactat, impactant, musical i gens macabre cadàvere. A mestre Fabra, savi elàstic i amable, l'han acabat convertint entre tots en una pètria, rígida, malcarada estàtua de marbre. Això és el ritual de boda. Diu, en casar-se, ella alça el dit i ell el fa entrar en un anus petit, altrament dit en ell. I es fan un petó que, com se sap, és un pet petitó, i després un riu i l'altre de fer calenta mentre el reclama l'ocell al niu, tot just somriu. Nostàlgia d'uns temps hampa-dang-hampa-dang-dong-dignes. Dignitat, senyors. Tinc gana. No hi ha cap gall ding, digueu, per fer illetes mandong, comandant matar la migrassa que ding-dang-dong. Mirada que busca aplaudiment. Wow.
Diu, metro! Unitat de mesura d'espai! No, no! Metro! Unitat de transport i mesura de temps! Ens du tram a tram d'estació en estació tots els dies de l'any! No, no, no! Metro! Unitat especial de transport sobre el carril del temps. Per pujar el temps cal recórrer un metre, el cabal de l'andana al seient del metro que ens durà a la parada següent. Sí. Diu, ai, ai, ella, ella no sap cantar, però què diríeu que se sent mentre frega la vaixella amb vasta terra d'escudelles? Doncs se sent, ai las, com li canten les aixelles. Do, re, mi, sol, si, fa, la, i quin cony de farum que fa. Tan refila que costa de respirar. I què diríeu que se sent quan saluda un avió tot brandant el mocador? Doncs se sent, ai las, com li canta l'alaró. La resol mi si fa do i compta si fa pudor. Qui s'hi atraca pot ser que caigui en rodó. Ella no canta sota la dutxa perquè no s'ha dutxat mai. Però no veieu l'òpera excelsa que interpreten a tres veus la gran diva de la fufa i els dos tenors bessons dels peus. Que jo meu en el lavabo? Hombre, por supuesto. Lo encuentro mucho más cómodo, más práctico, harto más limpio, porque después echo agua, claro, con cloro. Y aprovecho el hecho para limpiarme cuando menos las manos. Además está el espejo. Y abriendo las piernas, uno puede descansar los huevos en la fría losa de la pileta y contemplar, gozando escalofríos, su cara paca y la de su pajarito pijo mientras mea. ¿A qué viene la pregunta? Matinal infantil TV3. Sons són sons, llums són llums, lluny de tu la son dels ulls. Ves vestint-te, ves rentant-te de tanta tinta i entretant reintegrant-te al batibull. Si dius pot, la llet ja bull. Si dius crec, el pa ja cruix. Si dius pot i creus i tens prou gruix, fas néixer el dia que tu esculls. Fot-li sana dentellada, tria el blat de la pantalla, que ja s'anima, que ja badalla, que es desencalla el primer dibuix. Diu que qui camina i va distret no pot veure on posa els peus i ha d'avançar fent lenta passa. Ah, ah, ai, ah. Però també es fa saber que molt llebre s'ha de ser per saltar llamps i no enrampar-se. Qui camina amb el cap cot, bo i mirant on posa els peus,
pot avançar llançant la passa. Ah, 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 ah. Però també es fa saber que tortuga s'ha de ser per saltar el temps i no enganyar-se. Qui mira lluny pot caure a prop. Qui mira a prop no cal a lluny. Més valdrà, per tant, no mirar enlloc i anar veient què passa a cada passa. Sent així com són les mans, tan vastes i complicades, tan plenes de carpis i metacarpis i dits, i sent els dits tan llargs i extensos i tan plens de falanges i falangetes i ines i ròtules i articulacions i tan plenes de músculs minúsculs, ungles, nervis i tendons. I sent la guitarra com és, tan plena de cordes, ponts i clavilles i trastos i secrets i subdivisions. Com podria mai arribar a tocar-la sense cometre equivocacions? Aquest el dedico a la... Com es diu que està la... La Cristina, la Cristina, la infanta Cristina. Ai, ai, que això quedarà gravat. Jo vaig estar molt enamorat, hasta que va arribar el Langarín, que era més alt que jo, tio. I pàgina oberta del temps, la revista. Besant la neu, somriu la infanta congelada en la policromia. Gossos, avets, gorres d'esquí... Dues ungles meves, pel que fa al cas, gegantines, deixen anar una cabra de viu en viu arrencada del pubis meu. Cau a les faldilles blanques de les muntanyes nevades. Obro com taronges els ulls. És transparent. D'una gota roja al ventre, un botó de mostra microscòpic de la sang que viva inunda la meva orografia. Ah, puta, que tip em vas, m'acau. Mou les potes però no avança. El desert setí quatricromat no és prou tapell on aferrar-se. Li fan falta barbes púbiques. L'ajudo, moc-la amb el dit. El cim del cel esdevé blava i lila la meva sang. Quan puja als arbres, para verda i negre, negre, el botó lila. En caure damunt la infanta es torna carn i la meva sang, sang, roig llamp. Aleshores, oh prodigi, ni se sap com, troba lloc on aferrar-se i s'encasta en la seva pell. I obro com ulls les taronges. Què diríeu? La gota s'infla més i més. Muda el to. De bé blaugrana. Déu! La sang blava de la infanta barrejant-se amb sang plebeia, la meva, dins el ventre d'una cabra. Saltant de l'una a l'altra, la impúdica bestiola ens ha unit sense ni enfollanit els nostres pubis besar-se. Què fer? Firmar l'esguerro?
una reial nissaga d'infames, ínfimes, cabres, calbes, bastardes i parasitàries? Una sola ungla la rebenta. Els llavis de la infanta es malpinten de sang vermella. Giro pàgina. Cremo el temps. Al expresidente del gobierno, don José María Aznar. I es diu Moras, Morenas, Morunas. Diu, sesteando, esparrancado al sol, y a mustia la mañana y cayendo hacia el verano la tenue primavera, filtrábase entre frufru de hojas y bisbiseo de innocivos dípteros y alelados lepidópteros, una brisa cálida y suave como un lúbrico aliento. Duérmete, niño chiquito, susurraba con un lento canturreo. Mira que viene la mora. Y ya en la espiral del sueño, seducida por los dulces de Morfeo, preguntábase extasiada mi dorada somnolencia. ¿Tendrán las moras verdaderas, las que moran en la morería, el mismo sabor moráceo que las moras de la morena? Si así fue, se decía, aquel que besare a una mora moriría en su mórbido deleite. Si su tez, con diferencias de matiz, argumentaba para sus adentros, es en ambos casos morena. Si su piel, en igualdad de madurez, tiene idéntica tersura, ¿por qué razón sus jugos no habrán de poseer un gusto viceversa, un punto equivalente? Es decir, savia para la moza, linfa para la ninfa, para la fruta. ¿Por qué razón sus carnes no habrían de poseer aproximadamente la misma sangre y el mismo azúcar? Si así fuere, repetíase con la moral en los morillos del fuego al tiempo que una erección de lanzas iba garrotando su morado ensueño de cristiano viejo y verde. ¡Vaya siendo hora de lanzarse a la conquista, ultrar la malhadada reconquista y cosechar fruta moruna de tres morena! Más cuidado. Puede que al tener esta fruta hereje, alma infiel, deje como la del árbol, sacrílegas moraduras, feas manchas en los labios, en los dedos y en la piel. Si es de la infancia, que es despulli amb elegància però sense aires d'arrogància de les capes restrictives de nefasta petulància amb què el saber l'ha anat vestint, i que les llevi primer l'una després l'altra fins restar conill conill, és a dir, nu, petit i xic com un no res insospitat en l'abundància. Qui té apetit de ser petit, que giri un dit, que descargoli el cargolet que el faro dit, i alçant la tapa de l'ulleta on bull l'embull nus d'espaguetis de les trames i els ordits, que deixi anar la bafarada d'aus d'antull, afanys i llunes que hi barbullen com mosquits, deixant-se vèncer pel delit d'alliberar vols inhibits.
Qui té ànsia de la infància, que vestit d'angelical beligerància i esgrimint l'indicador de la freqüència i la impedància, com bus busqui en el submón, car és aquí, sota el vernís de la més fàtua jactància, on rau el temps de la fanció, d'on tot s'expansia, s'extravia en laberins d'erudició, fins que per fi, de nou, s'infància. Numèrica, no esotèrica, però esbàstica, té una virtut cardinal. Provoca la taquicàrdia. Espasmòdica, mediúmnica, binària, coronària, prístina, taquicàrdia, que amplificant el brusc batec atonal oriunt termodinàmic del motor accelerat, ara desaccelerant-se, retrotau el més profund de la nau càrnica i el so s'ha soterrat del seu cor. El so sord primordial, el so del pols hidràulic, metrònom, patològic, biorítmic, sintomàtic del neural impuls que mou la pols de l'existència anàmica. El primer so, el pols del cor, el greu batec, nocturn colp de sotrac, mereixedor de bateig, campanada ronca terràquia que mana del cada petit colpit fragment del pit de la naval carcàssia batuda pel curiaci puny ja des del cru primeríssim primer instant matriu informàtic matèric motriu consecutiu a la concepció. So mare llera de tot so altre. So festa inaugural de la pròdiga memòria sònica que neix amb naltros, mora en naltros i mor amb naltros quan el mor el cor. Índex fonètic, ultratònic, paradigmàtic, simisomàtic, que ens fa vibràtils i tatcanats. So primer de tot so altre. So del motor de la nau corporal transmediterrània, oceànica, galàctica, temporal, que per aire, per mar, per la sal, per la sang, en la carn, allumant subseqüents, infinites, múltiples, altres mostres pirates de so real, ens ha dut a Mallorca. Elàstic so, primer viatger, vibrador del llançat a l'encalç del silenci, al cor de l'os, de la pedra, la roca, la fusta, la corda, navega buscant testimonis corals, instrumentals de sí, de so, d'essència sonora. Primer i últim so, constant, universal, fatal, fortuit, manual, analògio digital, que enllà dels dits de les mans sols busca l'oïda per ser legítima música llegida com cal. Necessito blanc. Necessito blanc. Extensió de blanc. Desert impòlut al davant. Blancor desèrtica al darrere. Blancor pel cim i pel pla, pels vols alats i pel centre, blanc pel de fora i pel dins, i per damunt la més mínima indícia d'haver viscut. Necessito blanc, paper en blanc, tela blanca, blancúria intacta per poder posar-hi el peu sense iterar petjada. Pantalla immensa i buida per atrevir-me a fer sense saber que estic refent ni què se'n treu ni de què va. Necessito blanc, guix o guaix blanc,
o blanc d'Espanya per ocultar el passat, per esborrar els grafits de tants anys. Malgrat que, bé que ho sé, segueixen sent, segueixen vius, ben vius sota la calç. Necessito blanc. Blanc per fer invisible tot saber que no sigui un sentir. Blanc per anar al calç de sensacions inèdites. Blanc per poder macular, per poder-lo guixar i acolorir i embrutar com si fos encara infant, com si acabés de néixer. Sí, necessito blanc, necessito emblanquinar, desafectar els racons de la lleixa dels records, el rebost de la memòria, emblanquinar el que sé, emblanquinar el que penso, el que sé que sé, el que crec que sé, el que crec que crec, el que crec que crec! L'automàtic. I de cop m'he sentit geperut i encorbat, xafat per una muntanya descomunal que m'ha crescut a l'esquena. Crescut o caigut, és igual. Una muntanya gegantina i pesant, tan infinitament pesant, que m'ha trencat enrere. I així em trobo ara, de panxa en l'aire com un escarbat impotent. L'espinada fos amb la base de la muntanya, tombada de cap per avall amb els peus clavats en terra. Una muntanya buida per dins i plena de pedres, núvols i núvols de pedres penjant d'infinites cordes ennuades al meu pit, al meu ventre, pedres que em tiben, que em prenen en l'abisme i amb el seu pes atàvic. Ei, per ventura hauré caigut en posició de repòs. Erro des del meu central refugi en solitària condemna. Camino perseguint-me i perseguint en les profunditats elíptiques de l'esdevenidor les traces mil·lenàries del camí que tantes voltes he petjat a l'entorn d'un altre centre que, per molt que és ignorat, es fa sentir. Un grapat de centenars de milions d'anys llum més endavant m'esperen les petjades que els meus peus hauran deixat un grapat de centenars de milions d'anys llum enrere. Tal és la insòlita natura del meu destí, autoinflamat per la corona de foc del fato orgull, la forçosament solidària solitud reial, la indefugible representativitat d'un simbolisme centralista i totalitari, absolut i absolutista. Sóc soldat solitari, destructor implacable d'amics i d'enemics, i no ja sé que fos capaç de resistir el contacte amb mi sense tornar a les ígnies fonts d'on raja tota idea d'existència. De mi, la força i el poder que m'encadenen. De mi, l'imant, la por i la dependència. I a mi, l'obediència.
sóc u i sóc sol i rei volgut i erro des del meu central refugi en solitària condemna. Els furismes són pensaments breus, frases curtes, diguem, gairebé com a aforismes, però no hi arriben ben bé i es queden amb simples aforismes. I quan són molt enfurismats, també els hi dic tanquetes. Perquè, bueno, tots sabeu el que és una tanca, no? Aquest sistema de versificació japonès, que també és una cosa també molt petitona, molt escarida, molt, molt simple. Bueno, com tot el que fan els japonesos, eh? Els japonesos ja sabeu, no? Fan aquelles casetes de bambú i paper, i pa, amb aquelles portes corredisses, eh? I un jardinet al voltant d'això, una floreta aquí, una pedra allà, eh? I entre caseta i caseta, una tanca. Bueno, com que tampoc arriben a ser tanques, ara li dic tanquetes. La primera diu, de què ve mareig? De mar enfurismada, allò... O de mare, refotuda mare. Diu, amb temps i una canya entranyarem l'estranya. Amb temps i una canya desentrallarem l'entranya. Amb temps i una cucanya arreglarem Espanya. Diu, des que em van girar la cana que vaig de cul. La meu tita, tu pas amb un senyor cony. Diu, i com portàs? Comportàs com una senyora. Diu, l'afecció de satis, és a dir, la satisfacció, és A com O de tícia. Diu, el silenci no apaga els volcans, però si apretes a córrer no t'atrapen. Si creus, tens fe i sapiència. Si creus, tens paciència. Diu, el mosquit, com el carter, sempre pica dues vegades. Primer pica el mal parit i després pica la picada. Diu, ei, que això no em va. Això no em convé. D'això no en sé. Veus aquí, de la prudència a l'ABC. Diu, ei, d'aquest arròs n'heu fet un gra massa, eh? Diu, oh, és que els grans eren molt grans. I a vegades penses, faré, i a l'hora de la veritat et fan fer. Bueno, i ara farem els cinc poemes vocàlics, que són cinc poemes dedicats a les cinc vocals.
El primer... Bueno, potser els que sou molt joves no l'acabareu d'entendre, però els altres ja veureu. Diu... Busca, compra, y si encuentras A, compara. Que sou tots molt joves, no? Però que veig. Bueno, el de la E, el de la E, diu... Diu, això és un poema sencer. Vull dir que és un poema sense E. Vull dir que és un poema al que me li he menjat la E. Ara em menjo la A. Ara em menjo la M. Quina por! Oh, bueno, el de la I... És un poema monovocàlic, que vol dir que només té una vocal. Bueno, amb això de la monovocàlia aquesta s'han arribat a escriure novel·les senceres, novel·les gruixudes, a lo millor amb la E o amb la I, que només que té. I llavors a les paraules monovocàlies els hi posen un exponent a dalt, que indica la quantitat de vegades que es repeteix la mateixa vocal dintre de la paraula. I jo he arribat a... És un poema monovocàlic amb I elevat a 7. I diu així, diu... Dit, nítid, finíssim, diviníssim, infinitíssim, invisibilíssim, indivisibilíssim. És el dit de Déu, sens dubte. Bueno, ara la cosa es complica, El de la O. El de la O, m'haureu d'ajudar amb aquest, perquè resulta, bueno, tots sabeu que el català és un idioma excepcional. Que vol dir que té una gramàtica, però gairebé tots són excepcions. I llavors es pot passar qualsevol cosa, en qualsevol moment, m'entens? Llavors, per exemple, en el cas de la O, segons com és O, però segons com és U. A. E. I. I fins i tot, I clar, en fi, bueno, això és una cosa que s'ha de practicar, perquè no hi ha... I a més, de vegades quan és O, de vegades és O i de vegades és O. Però bueno, per exemple, preguem un exemple qualsevol, el sol, no? Ah, cony, de vegades és sol. Llavors, ara farem una demostració aquí, una col·lectiva, Jo faré com els raperos, allò, faré així, Bueno, sabeu per què fan això els raperos, no? Perquè es fotien el raper aquí i els hi ha quedat el gesto bé. Llavors, quan jo faci cap amunt, dieu sol. Quan faci cap a baix, sol. A veure. Sol. Collons, sembla que ho heu assajat, És increïble. Bueno, llavors, a veure, com han quedat? El sol a baix, no? Sol. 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 A veure, diu, quan un... Sol. Té. Fent el... Sol. Dat. Es queda... Sol. Com un mus... Sol. Sense pare... Sol. I en formació... Sol. Emna... Sol. Agafar una insulació. I si no té cremes, sol. Las ni aero, sol.
consol, que un mal consol li puguin dar, què passarà? Que restarà sol, cuit, i el sol se li pondrà a migdia. És un poemilla que es diu Pallàs. Però no de pallasso, eh? No del soci aquest del meu avi, aquest del Charlie Rival, eh? Que ja m'hagués agradat veure'ls passejar tots dos de bracet, eh? Per allà, per la Rambla de Vilanova, no? El Carles Riba i el Charlie Rival. No, ve de Pallars, que és una regioneta que hi ha a la part esquerra superior del mapa, que per arribar-hi subiràs, subiràs i subiràs. Llavors, subiràs Pallars i subiràs Pallars i fins i tot arribaràs al Mas Pallars, que és un mas on te foten una botifarra en seca que s'hi caguen els àngels. Vale? Bueno, doncs allà, en el Pallars, ja fa molts anys, hi van fer un festival de música que en el carrer, en el cartell hi havia una vaca, que amb molt bon criteri li havien posat taps a les orelles. Jo hi vaig ser en aquest festival, no? I, en fi, vist el que hi havia, em vaig fer amic de la vaca, jo. Em vaig passar hores i hores allà platicant amb la vaca i catim, bim, bam, bum. I l'any següent van tornar a fer el festival aquest i la vaca ja no hi era, macho. Es veu que els taps no l'havien servit de res. En fi, i li vaig escriure aquest poema, pobret. Llavors ara també m'hauríeu d'ajudar fent la vaca. Hem de parlar, l'hem de dedicar a la vaca, això. A veure. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do, eh? No, no vulgueu ser realistes, tampoc, ni res, eh? A veure. Ja, perfecte, tu. Jo és que, no sé, deveu ser fans tots o alguna cosa, ja, això de memòria, no? Va. Diu, per què és de la música dels músics himnes a la musicalitat? Algú pot dir? L'oceania anatòmica on fórem miraculosament concebuts, espai de concreció amniòtica on escalàrem el nou des del buit, aixina tu del no-res, per venir a ser tan sols ressò microcòsmic d'un gemec, apenes res o res més que un ell imprès en un sospir de matèria. Prodigiosa solució col·loïdal en plàcida cavitat uterina que ens mantingué a redós del món mentre ja concebuts germinàvem orri on els ramats de cèl·lules de cascun de nos trobaren llit i taula parada i palla fresca per rebolcar-se i clonar i repartir-se funcions i organitzar-se fins a completar-nos. Decisiva matèria d'una primera forma, motlle primordial del nostre primer encaix, combinatòria de dues memòries en lúdic intercanvi de cromos elemental, arxiu central on el punxó del temps esgrafià amb exactitud l'instant precís del nostre esclat. Nostre sexe, nostra nexa, nostra història, la poncella de nostra raó inicial. Bufolla de tenebra atàvica, generadora de membranes preconscients, líquid bressol on els òvuls quàntics prenyats amb nostres clares i nostres rovells, ous destinats a rompre dins tu per fer-nos neixir, per dar-nos a llum, a vida compartida i agermanada i a variables externes inesperades.
Sí, tu, causa comuna ineludible, mare indiscutible, creadora afable dels nostres dies, els nostres àmbits, les nostres llums. Tutora generosa, que ens has granat el camí i ens has protegit del llop i ens has dat sol, solidesa, consol i bones raons per néixer sense penedir-nos del néixer. Verger il·luminat i exclusiu, lliurat a un sol llaurador i a una sola collita, que assadollares amb l'aigua del teu pou. Nou som nos i mai no hem estat ni pocs ni molts per no cabre tots a xupluc del teu ràfec. Espai on mai s'hi ha deixat veure el fibló d'un refús punyent d'un dolorós menyspreu. Santa, santíssima, màniga ampla, capaç d'harmonitzar dos temps, nou universos mal vertebrats i a fica diversos, a l'entorn d'un sol sol central, un sol cor, un sol nucli gravitacional que ha fet de tu ma magnànima Mercè Vera. Has dat sense mai donar-te i sense donar-te'n has cultivat en tu l'ull nu de la primavera. Oh sí, tu, mare, ventre, centre d'on sempre se'n surt, els mai s'hi entra. La quieta rosa de nou vents que omple d'orgull el teu melic, bull de bulb de ja, sí, ja, 90 primaveres, íntim crit secret compartit amb filles, fills, nets, netes i besnets i besnetes, multiplica mai per sempre. Poema de nou estrofes, de nou versos per una vida plena de nous, nou prenys, nou mesos, de nou mesos, nou fills, nous éssers, nou àlbum familiar, 81 versos dedicats que amb aquest i el que ve ara fan els 90 clavats. Felicitats.